Em dic Maria Salomé Esclaus Curie, o potser em coneixem més com a Marie Curie. Vaig néixer a Varsòvia el 7 de novembre de 1867 i soc una científica polonesa nacionalitzada francesa. Soc pionera en el camp de la radioactivitat i vaig ser la primera persona a rebre 2 premis Nobel en diferents especialitats, física i química. Vaig estudiar clandestinament a la Universitat Flotant de Varsòvia i vaig començar la meva formació científica en aquesta ciutat. El meu somni era anar a estudiar a París, però la meva família ho havia perdut tot degut a implicacions polítiques. Així que vam acordar amb la meva germana que primer l'ajudaria jo a pagar els seus estudis i després seria ella la que m'ajudés a mi. Així doncs, vaig començar a treballar d'institut i em vaig enamorar, quasi dels estudis. La meva germana ja era casada quan jo, el 1891, als 24 anys, vaig anar amb ella a París, a la Sorbona, on vaig continuar els meus estudis i vaig graduar-me en física i matemàtiques. Al 1895 em vaig casar amb el meu estimat Pierre. Com que teníem pocs diners, vam fer viatge de noces en bicicleta per França. En Pierre creia tant en mi que va deixar la seva investigació i es va ajudar-me en la meva. Junts vam descobrir Polònia, que el van anomenar així en honor al meu país, i més tard el radi. Vaig compartir el Premi Nobel de Física de 1903 amb el meu marit Pierre Curie i el físic Henri Becquerel. Anys després vaig guanyar en solitari el Premi Nobel de Química de 1911. El 1906 va morir Pierre atropellat per un carruatge. No em vaig refer mai d'aquesta pèrdua, però vaig ocupar la seva càtedra a la Sorbona, convertint-me en la primera dona professora en la universitat. Vaig morir el 1934 a conseqüència d'una leucèmia, probablement causada per totes les hores d'exposició a la radioactivitat durant el meu treball. Penso que, per aprofitar millor el temps, en Pierre i jo teníem el laboratori al soterrani de casa. Llavors no coneixíem la seva perillositat. Hola, soc l'Elisa. Soc la petita dona que va aconseguir escapar dels nazis. Soc la física responsable de la fissió nuclear i també soc la mare jueva de la bomba atòmica. I també soc l'única científica que no va voler col·laborar en el projecte Manhattan. Vaig néixer el 7 de novembre de 1878 en una família acomodada. Soc una física austríaca d'origen jueu, nacionalitzada sueca. Vaig entrar a la Universitat de Viena en 1901 per estudiar la radioactivitat i la fissió nuclear. I també vaig tenir un paper important pel descobriment i la interpretació de la fissió nuclear juntament amb el meu company Otto Hahn. Encara que m'havia treballat al soterrani perquè no era permès que les dones treballessin als laboratoris. En 1926 vaig convertir-me com la primera dona professora en la Universitat de Berlín. Amb l'arribada de Hitler, el poder vaig haver d'exiliar-me a Suècia, perquè encara que m'havia convertit al luteranisme. Otto Hahn va obtenir el Premi Nobel pel descobriment de la fissió nuclear que jo li havia explicat. L'element 109 en la taula periòdica porta el meu nom, May Nelly, en reconeixement a la meva aportació a la ciència. Hola, em dic Xian Xunyu. Vaig néixer a un poble prop de Xangai. Vaig estudiar en la primera escola per a nenes que va fundar el meu pare. Volia estudiar de mestre i més tard vaig estudiar matemàtiques i física. Vaig estudiar en l'Acadèmia Cínica i em vaig especialitzar en cristal·lografia. El 1936 vaig marxar cap als Estats Units i mai més vaig tornar a veure els meus pares. La meva primera intenció era anar a la Universitat de Michigan, però com que a les dones no se'ls permetia entrar ni a la
deixar entrar a l'entrada principal, vaig decidir optar per la Universitat de Berkeley, on les coses semblaven que anaven millor. Al 1947 em vaig casar amb el físic i net del primer president de Xina. Cap dels nostres familiars van poder viure degut a la Guerra del Pacífic. Vaig col·laborar amb el projecte Manhattan sota la direcció d'Enrico Fermi. A Colúmbia vaig treballar amb Vivien Xingliang i Deon Yang per a la llei de la conservació de la paritat i jo vaig experimentar que la seva teoria era certa. Més tard, aquests dos van rebre el Premi Nobel de Física sense cap reconeixement per a mi. Anys més tard vaig rebre molts de premis i reconeixements. Quan vaig tornar a Xina, els meus pares ja havien mort i quan jo vaig morir el 1997, les meves cendres les van ficar a l'escola Minde, on jo havia estudiat. Hola, el meu nom és Mariam Mirzakan. Vaig néixer el 1977 a Teheran, la capital de l'Iran. Soc matemàtica i he estat professora de matemàtiques a la Universitat d'Istanbul. Quan era petita m'encantava llegir i volia ser escriptora. El meu germà gran m'explicava les matemàtiques que ell estudiava i vaig descobrir la meva passió per resoldre problemes. Vaig estudiar a Teheran i vaig guanyar l'Olimpiada Internacional de Matemàtiques de 1994 i 1995 junt amb la meva amiga Roya Bajista. Quan vaig acabar la llicenciatura vaig anar a Harvard a fer la tesi doctoral i em vaig quedar a viure als Estats Units, on he treballat en diverses universitats de prestigi. Allí em vaig casar i el 2011 va néixer la meva filla Anna. El 2014 vaig ser guardonada amb la medalla Fields, convertint-me en la primera dona en rebre aquest premi equivalent al Nobel de les Matemàtiques. La medalla em va ser concedida per les meves contribucions destacades a la dinàmica i la geometria de les superfícies de Riemann als seus espais de mòbil. Vaig morir el 14 de juliol de 2017 per un càncer de mama. Al meu país, l'Iran, van acceptar publicar una fotografia meva sense lligar l'obituari.